El Club Patí Delta Prat ha organitzat al Complex Municipal Estruc el 5è torneig solidari de patinatge, amb l'objectiu de recollir joguines i aliments per als més necessitats. Tots els patinadors participants han hagut de dipositar una joguina i un quilo d'aliments no peribles abans de començar la competició. Sí, bueno, pues el objetivo principal es recaudar pues alimentos, juguetes y darlo pues a Cáritas y a la Fundación Hospital de Nens para que puedan tener los juguetes en estas fechas y comida para gente que lo necesita realmente. El torneig ha comptat amb la presència de totes les categories en competició, des de mini fins a màster, on hi han pogut participar patinadors federats i populars. Al llarg del matí s'han pogut veure proves de curta, mitjana i llarga distància, a banda de la prova de relleus. Pues la clave del éxito es que la gente es muy solidaria, le gusta participar, le gusta el deporte y juntamos el deporte, las ganas de ser solidario y las ganas de aportar alimentos y comida. Els aliments i les joguines recollides durant el 5è torneig solidari de patinatge seran entregades a la Fundació Hospital de Nens de Barcelona i a Càritas.